Entre les moltes coses que ha canviat la pandèmia hi ha la manera que tenim de relacionar-nos, l'oci i la vida nocturna de les ciutats. Ho han patit especialment els bars de nit, com és el cas del Lucky Luke d'Olot. Com ha sigut els 12 mesos? Molt llargs. Molt llargs i el que ens queda. Un any després d'haver tancat amb l'inici de la pandèmia, el desànim continua instal·lat a la pista del Lucky Luke d'Olot, on ningú ha tornat a ballar. En 24 anys, aquest local emblemàtic de la nit olotina no havia estat tant de temps en pausa i viu el seu pitjor moment. Molt frustrats, decepcionats, impotents. Mira, a vegades a la vida hi ha coses que se t'espatllen i les pots arreglar i tens solució. Aquí no hi ha solució. Fins que no puguem obrir, no podem arreglar-ho. Les subvencions de les diferents administracions, especialment les que ha creat l'Ajuntament d'Olot, els han ajudat a trampejar algunes de les despeses fixes del negoci. Tot i així, creuen que no s'ha pensat en ells. Per dins, anímicament, estem enfonsats. Econòmicament, també. Perquè això ha enfonsat a molts locals. La província de Girona s'han tancat molts locals al cinc nocturn. Quan és una feina com una altra, és un negoci com un altre. I moltes vegades sabem que nosaltres som l'últim de l'escaló. S'han trencat el cap per trobar fórmules per poder obrir, però ni les característiques del local ni les restriccions ho permeten a curt termini. Si una cosa tenen clara és que quan la festa torni al Lucky, ho farà al 100%. Amb el del virus, això no es pot fer. Tenim molt clar això. El que passa és que ho trobem a faltar. A faltar l'ambient de nit, l'ambient... El Lucky era una família. Tots els clients, els companys de feina, tots ens venien molt i aquí la gent s'ho passava bé. Per obrir, el que he dit abans, per obrir per quatre persones és que no podem, no ens és rendible. Per tant, ja no obrim. Les ganes que tenim és d'obrir el 100% i que la gent torni a vindre a disfrutar i a passar-s'ho bé. Aquesta és la idea, en tenim moltes ganes, moltes. La Covid ha estat un entrebanc més per l'oci nocturn d'Olot. A la capital garrotxina, els locals es compten amb els dits d'una mà i fa anys que han de competir amb l'ambient de les ciutats universitàries més properes com Girona o Vic. No podem competir amb tot això. Quedarà tocar després del Covid? No sabem. No sabem si en quedarem dos, si serem tots tres, o en quedarà un o cap. És que ens podem trobar... Quan obrirem? A l'estiu, a l'octubre, al novembre... Queden moltes preguntes per respondre mentre la supervivència d'aquests locals penja d'un fil.